Los niños són super curiosos. Queren entendre tot, pregunten sin parar, queren explorar, queren entendre com funcionen les coses i eso és es un científic. O sea, són científics en potència. Lo que es tracta és de què? De que juguin, de que facin, de que toquin, de que vegin, de anar, de visitar llocs, museus, eh, tal. en contacte amb els continguts. És entendre, entendre algun Cómo funciona esto? ¿Cómo, ¿Cómo por qué incluso si es una enfermedad, por qué aquí que ha dejado de funcionar? ¿Cómo se podría remediar? Y un niño es lo que tiene. O sea, que no hay que motivar, lo que hay que hacer es no cortar esa motivación. Yo li faria fer experiments, li ensenyaria les coses com funcionen, li explicaria petites teories i reinterpretar eh, les coses a partir de la categoria. Si ets una nena amb curiositat, amb ganes de descobrir el món, amb ganes de, de, de saber que així són les nenes eh? I, i així és com han de ser. És una curiositat, no? una curiositat permanent per un àmbit, per una qüestió que no pots resoldre. La recerca és fer-te preguntes perquè eh, no et conformes amb allò que està donat per descomptat. I que tu vols canviar alguna cosa que no et, que no t'agrada en el món, o que siguin desigualtats socials, com en el meu cas, o inequitat en, entre homes i dones. Pregunta tu. És a dir, intenta, tinguis curiositat, intenta anar més enllà, intenta descobrir.